vesprada. Encetem la setmana amb este informatiu que hem preparat per avui dimarts, 10 de juliol. Comencem. En este acte va procedir a constituirse la entidad local de ámbito inframunicipal de Marén, en Sueca.
sera demain. Même si tout ne va pas si bien. Nos encontramos en el término de Sueca, el cual engloba Perelló, Palmeras y hasta Marín y Blau. Os vamos a comentar un poco la zona de playa, la fauna y la flora que podemos encontrarnos en esta zona del Mediterráneo. En primer lugar, cabe destacar la poca profundidad de nuestras playas y cabe destacar la zona rocosa y de cascajo que podemos encontrarnos. En primer lugar, vas començar-se l'acte per el qual es constituirà la Comissió Gestora de l'Entitat Local Inframunicipal del Perelló en Sueca. Primer que res, volia presentar a les autoritats que avui ens honren la seva presència. Pregaria que me perdonen si no seguisc un ordre jeràrquic. Bé, tenim a veïns i veïnes, amics tots. El dia d'avui és un dia històric per al nostre poble. Per primera vegada, la nostra jove història es constitueix un govern per al nostre poble i per veïns del poble. Lamentablement, aquesta junta gestora, que aquí la composem ens ompli d'orgull i d'honor, hauria d'estar formada per 5 membres i no per els 4 que estem ací i que representem el partit independent Perelló i Mareny. Per què falta un membre? Per tot ho sabeu. Però no us preocupeu. Al fi i al cap, els que tenen que defensar aquest poble no són altres que els que estem ací. I per això estem ací. Agraïm la presència de les autoritats i de tots els veïns i que tingueu la consciència de que els que estem ací anem a treballar per el bé del poble. Hola, bona vesprada. Comencem el nostre repàs setmanal a la informació local. Els veïns del Perelló van convocar la passada setmana una protesta en forma de treballs de neteja per a donar a conèixer el seu malestar davant la situació d'abandonament de les platges. Proveïts de tot tipus d'utensilis, persones de totes les edats es van dedicar a netejar el passeig durant gran part del matí del passat dissabte. El passat dissabte, un grup de veïns del Perelló van decidir passar el dia netejant les platges com a mesura de protesta pel seu estat. Amb tot tipus d'utensilis, veïns de totes les edats van voler així deixar clara la seva inconformitat davant la situació en què es troba la zona marítima. Porque llevo aquí ya 15 días andando, me gusta andar por el paseo y da pena, como está todo el paseo de sucio. El partit independents Perelló i Mareny va ser el convocant d'esta singular manifestació, en la que es va demanar solucions immediates a l'Ajuntament de Sueca, al qual consideren únic responsable. Consisteix en una neteja protesta, és una espècie de huelga a la japonesa, en vez de no fer res, fer nosaltres mateixa. Per la seva banda, el regidor d'Entitats Locals Menors, José Miguel Fos, va estar present també dissabte passat al lloc de la protesta per a, segons va afirmar, solidaritzar-se amb esta causa i, sobretot, informar als ciutadans que la responsabilitat de la neteja de les platges és competència de la Comissió Gestora del Perelló i no de l'Ajuntament de Sueca. Fos va assenyalar que al conveni de regulació i funcionament de les entitats locals menors del Perelló i Mareny, que va entrar en vigor l'1 de gener de 2002, així s'especifica. De qui és la competència de netejar les platges? De qui és la competència de l'altre, de no sé quantos? Evidentment, el conveni està per llegir-se per tots els ciutadans que vulguin.
Inclús està publicat en el boletí oficial de la província on especifica clarament que la neteja de platges és competència també de l'Ajuntament del Perelló. Segons Fos, la culpa de l'estat de les platges no recau totalment en la comissió gestora del Perelló, però sí una part important per no haver fet complir aquest conveni. La comissió gestora el que no ha recibit tampoc és la part econòmica que li correspon segons el conveni. Això sí que també està incomplit per part de Sueca. Però, claro, també em pareix molt incorrecte per part de la gestora que no faci complir aquest conveni. Perquè si políticament no s'ha pogut complir aquest conveni, sí que se pot recurrir via contenciós administratiu i, de fet, jo crec que està guanyat perquè n'hi ha un conveni firmat entre l'alcalde de Sueca i el president de la Comissió Gestora del Perelló. En un pleno aquest conveni alcançar 20 vots a favor i sols un en contra. Entonces jo penso que això, elevar-ho a un contenciós administratiu, està guanyat. De la segona mostra de roses de l'Albufera. El señor concejal de Turisme y el señor alcalde pedáneo para la inauguración oficial acompañados de la feria mujer de Sueca. Tot i això, Fos va voler justificar l'actitud de l'Ajuntament de Sueca davant este conveni. El conveni està entrar en vigor l'1 de gener del 2002, i per tant ha faltat l'últim eslabó del procés autonòmic del Perelló, que és el desglosse econòmic. I precisament des de la gestora del Perelló se va avortar també aquest procés, perquè n'hi havia pressa per governar, i les presses sempre són males companyeres de les coses ben fetes. Cal no oblidar que, darrere de les qüestions polítiques sobre responsabilitats, l'únic important és l'estat òptim de les nostres platges. Els discapacitats que vulguin disfrutar de les platges ho tenen més fàcil des del passat dissabte gràcies a iniciatives com esta. Crear una zona adaptada per a facilitar l'accés de les persones amb limitacions físiques i psíquiques a les nostres platges. El director general d'Integració Social de la Conselleria de Benestar Social, Francisco Reverte, va inaugurar el passat dissabte estas noves instal·lacions a la platja de la Llastra. Pues hoy hemos inaugurado la 7ª playa de la Comunidad Valenciana accesible para que las personas con movilidad reducida puedan disfrutar en las mejores condiciones posibles.
Esta nova zona adaptada comptarà amb una passarel·la de majors dimensions per facilitar l'accés de les cadires, així com vestuaris, dutxes i serveis adaptats a les seues necessitats, sense oblidar la important col·laboració de les persones del Consell de la Joventut per fer més fàcil el bany dels discapacitats. Tenen dutxes, tenen també sanitaris i tenen les passarel·les també que donen accés a la platja en unes caires de rodes flotants i tenim el grup de voluntaris de Sueca del Consell de la Joventut. A l'acte d'inauguració varen acudir, entre d'altres autoritats locals, l'alcalde Alfredo Guillem i el regidor de platges Enrique Segarra, els quals no podien amagar la seva satisfacció per aquest important servei que s'acabava d'inaugurar. A més, comentaren la seva opinió davant l'estat de les platges de Sueca i sobre la concessió de banderes blaves que enguany han obtingut les mateixes. Podem estar tots orgullosos de que quasi ja som tots iguals, o per almenys estem treballant per a que la igualtat d'oportunitats, de condicions i de viure la vida com cal siga cada dia més igualitari. Ens veiem més i ens omple de satisfacció perquè són coses que requereixen poca inversió i tenen una gran repercussió social. Els pares de les persones que es beneficiaran d'estos serveis també mostraren la seva satisfacció, ja que abans la visita a les platges resultava molt complicada i de vegades preferien inclús no acudir a disfrutar del mar. Està molt bé i és molt important per tota la gent que necessitem tindre aquesta comoditat i la platja adaptada és meravellós. Pense que està molt bé que facin esto. L'Associació de Minusvàlids de Sueca també va estar representada en este acte d'inauguració amb la presència del seu president. Bé, evidentment, jo penso que això és un pas important per a la integració del discapacitat. En acabat, les autoritats locals es desplaçaren fins a la platja del Mareny de Vilches, l'única que enguany ha merescut la qualificació de bandera blava per part de la Fundació Europea d'Educació Ambiental. Do they take him for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm a girl I wish I knew. Quan comença l'estiu, a poc veiem que el poble de Sueca va quedant-se més buit, a mesura que és la zona costera de la nostra localitat la que comença a omplir-se. És una tradició que perdura al llarg dels anys i que per a molta gent continua sent molt curiosa. És normal tindre una casa a pocs quilòmetres de la pròpia i sols per passar 2 mesos? Pues perquè som més riques. Però vull dir, no és un poquet absurd? No seria millor anar tots els dies i tornar? O com ho veu vostè? És que no tenim casa, doncs anem i venim. Anem i venim, i no és igual? Està proper, també, està proper. Perquè m'agrada estiuar, anar a la mar. I no penses que és un poquet absurd, estar tan propet, tindre una altra casa allí? No. No. Quines avantatges trobes tu? La frescoreta, anar a propet als bars, la juerga. Però podíem anar igual, no? Perquè total 7 quilòmetres. Sí, després que la policia en vez de juerga. Què pensa vostè de la costum que tenen així en Sueca de comprar-se una casa en la mar en lo proper que està? Pues me pareix molt bé, perquè això cada un pensa d'una forma i té una manera de pensar. Jo pense que si poguera també la tindria, una caseta. Sí. Jo, per mi, sí, perquè encara que estigui a proper, perquè està molt bé i molt a gust. Així com veuen cobertes de fuel, han aparegut avui algunes de les nostres platges. Es tracta del Mareny de Vilches, el Mareny Blau i la zona de Vega de Mar. El xapapote, no obstant, arribava fins a la platja del Dossel de Cullera, amb una longitud aproximada de 2 quilòmetres. Este matí els efectius de salvament marítim continuaven vigilant la zona. Encara que no es coneixen les causes d'este vessament, la hipòtesi principal que es baralla és la possibilitat de que alguna embarcació procedira a netejar el seu dipòsit en alta mar. La plataforma de veïns Platges de Sueca ja ha condemnat esta pràctica. Mentrestant, l'Ajuntament ha manifestat que procedirà a la neteja del litoral. Este nou incident suposa altre colp ecològic a les nostres platges, ja de per si acostumades a patir els efectes dels temporals i la contaminació. Hola, bona vesprada. Esta no és l'única informació desagradable que els hem de contar avui i que té a veure amb el nostre litoral, ja que ahir els veïns del Perelló foren testimonis d'altre fet poc freqüent. Este jove exemplar de dofí va aparèixer mort a la voreta de la platja. L'animal, de poc més d'1 metre de longitud, va ser arrastrat fins l'arena per les ones. Segons els experts, aquesta espècie de dofí és sensible als temporals i a les condicions meteorològiques adverses.
Els operaris d'una empresa s'encarregaren de la recollida i el trasllat del dofí fins la Universitat de València, on se li practicarà la necròpsia que determinarà les causes de la mort. Sueca Televisió ha inclòs algunes novetats en la seva programació d'estiu. A partir de demà, tots els dimecres, a les 8:30, Toni Beltrán ens mostrarà les millors receptes de la nostra cuina al seu programa Bon Profit. Bon Profit és el nom del nou programa que Sueca Televisió està preparant per a vostès. Com el seu nom indica, es tracta d'un espai on la cuina és la protagonista absoluta. Però anem a conèixer més coses sobre ell. Per exemple, el seu presentador, Toni Beltrán, tècnic especialista en hostaleria i veí de la nostra localitat. Este nou programa consisteix en ensenyar a través de la nostra televisió local les nocions bàsiques, teòriques i pràctiques dels nostres plats tradicionals, dels nostres plats de tota la vida i de la nostra terra. En principi, està previst que en cada edició del programa es faci una recepta típica de la nostra terra, utilitzant ingredients autòctons per realitzar plats exquisits, però al mateix temps molt facilets. Al llarg d'aquest estiu, molts han sigut els xiquets i xiquetes que han disfrutat de les activitats que els ha oferit l'Estiu Jove, una iniciativa que va néixer enguany com a prolongació dels serveis que oferia durant el curs escolar passat la ludoteca. Doncs mira, estem fent tallers, els tallers que fem a la ludoteca en Sueca són els mateixos, però els hem traslladat a la mar. És la gent que treballa en la plantilla de la ludoteca que hem volgut fer activitats, però més a l'aire lliure. Iniciatives com aquestes són molt apreciades tant per part dels xiquets com dels seus pares, ja que ajuden a omplir aquest temps d'oci del que disposen durant el període estiuenc. Ahir dilluns va començar al Col·legi Públic Cervantes de Sueca l'escola d'estiu per a xiquets que tindrà una duració de 3 setmanes i finalitzarà el proper 27 de juliol. La finalitat de crear cada estiu aquesta escola no és altra que educar els xiquets en un altre tipus d'activitats lúdiques que no són pròpiament les que realitzen al llarg del curs escolar. A més, es fomenta la relació i el tracte dels uns amb els altres i s'intenta aconseguir que estiguen entretinguts i s'ho passen bé. Així anem a treballar cada dia i tot està nugat, té un fil. I al final, l'últim dia, el dia del festival, els xiquets interpretaran el conte i ahí se veurà tot el taller, farem un taller de decoració, que ells faran la decoració i tot això. Les activitats que es realitzen són diverses. Hi ha tallers de manualitats, pintura, contes, també es preparen activitats al pati del col·legi i fins i tot es tenen previstes algunes sortides. Al final de l'escola, els xiquets oferiran als pares i mares un fi de curs on representaran una obra de teatre. Sí, tenim previst fer diverses eixides al trinquet, a la piscina, i això ja s'ho van donant a 3 grups, i després així anem a fer un taller de conte, com t'havien dit antes els xiquets, preparem les disfresses, farem un taller de caracetes perquè cada personatge ells el treballen i... Avui, en una de les aules, un grup de xiquets ha preparat unes tortades amb galetes i xocolata per celebrar uns aniversaris. Avui en l'escola d'estiu hem fet una torta. Primer hem preparat uns gots de llet i hem sucat les galletes i les hem posat en una bandeja. I després ho hem muntat en nocilla. Pues de moment encara no he fet ninguna activitat, només està de la torta i mos han dit les monitores que l'últim dia farem un teatre. No farem res, però estarem tot el dia jugant en el pati perquè mos van preparar una activitat i mos pintaren la mà en un color i tots que tenien el mateix color anàvem a la mateixa classe. Uns 150 xiquets i xiquetes d'edats compreses entre els 3 i els 14 anys s'han inscrit ja a l'escola. La matrícula encara romandrà oberta fins el divendres d'aquesta setmana. Els interessats poden acudir al registre de l'Ajuntament de Sueca. És una cosa que sempre és d'inferior qualitat. Hola a tots, molt bona vesprada. Els saludem des de la platja del Perelló. Així al costat, malauradament, l'estiu ha començat en mal peu. La mar ja s'ha cobrat una víctima. Què pensen els veïns sobre la seguretat a les platges? Així no mateix, la setmana passada l'altra s'ha ahogat un senyor, me pareix. Yo por lo menos miro la bandera y depende de la bandera que haya me meto, ¿no? Que no n'hi ha prou socorristes per a vigilar a la gent. El diumenge se va ofegar un home i quan el tragueren de la mar, que estava allí en la bolla, la dona ni compte s'havia donat. Va ser un senyor, un llargavistes que ho va veure d'una terrassa. Nosaltres, quan estem en bandera roja, patrullem per vora mar i en els pitos estem contínuament traient a la gent, però clar,
i quan anem per allà, des de darrere se n'entren, i és el que ha ocorrit sempre. Cada vegada són més els joves que en esta època de l'any, lluny de descansar, canvien els llibres per la feina. És el cas de Montse, Carlos, Bea o Toni. Com ells, molts altres fan el mateix. Però quins motius hi ha darrere d'esta tendència? Treballa per guanyar algun dineret, per tindre així alguna cosa, estalviar durant l'any i així és una feina que se treballa prou a gust. Pues pagarme la matrícula de la carrera i algun capritxo que altre. Bueno, principalment són els econòmics. Durant l'hivern sol que estudiar oposicions i des que acabi d'estudiar la carrera i són principalment els econòmics. Bueno, els motius per què treballar en estiu són fonamentalment poder pagar més estudis en hivern. La Brigada de Manteniment del Parc Natural de l'Albufera ha estat reforestant amb una planta autòctona tot el tram de les dunes comprès entre la platja de les Palmeres i el Mareny de Barraquetes. En este reportatge els mostrem com ho han fet. Si tens vídeos antics sobre Sueca i vols que formen part del programa, envia'ns un correu a eugeni.suecatv@gmail.com o telefona'ns al 96 170 60 81. Hem d'aconseguir arxiu per a parar un carro.